El que us volem mostrar és un exemple d'un projecte de recerca que passa per les fases de recerca, desenvolupament i que arriba a un producte al mercat a través de la creació d'una empresa spin-off. El projecte ha estat desenvolupat pel CD6. CD6 és el Centre de Desenvolupament de Sensors, Instrumentació i Sistemes de la Universitat Politècnica de Catalunya, la UPC. El fil conductor per mostrar-vos aquesta idea és el projecte OCAS. És un projecte que el que pretén és desenvolupar un instrument que permeti avaluar de forma objectiva la qualitat amb què les persones hi veiem. Per fer això, l'instrument el que fa és fer incidir un feix làser de molt baixa potència dintre de l'ull. Aquest feix làser travessa l'ull, és reflectit per la retina i hi ha una petita part de la llum que surt reflectida cap a fora de l'ull. L'instrument capta aquesta llum i la informació que obté són imatges d'aquest tipus. I aquí, per exemple, el que podem veure és aquest cas, que és una imatge que és simètrica, que és una taca petita. Es tracta d'una persona que hi veu molt bé. És un ull jove i, per tant, té una qualitat de visió molt bona. Aquest exemple d'aquí, per exemple, i aquí ja veiem que la taca és més ampla, que a més a més és allargada, i això és el cas d'una persona que té astigmatisme. O, per exemple, en els casos de baix, el que veiem són diferents estats evolutius d'una cataracta. Aquest instrument és l'únic instrument del món que permet avaluar de forma objectiva l'estat d'una cataracta i, per tant, dona informació a l'oftalmòleg de quan s'ha d'operar i quan no. Tot això parteix de les necessitats dels oftalmòlegs de tenir el que dèiem abans, aquesta informació qualitativa i objectiva de quina és la qualitat de la visió de les persones. El projecte va començar amb aquesta necessitat i va passar per les fases de recerca. És a dir, aquí es van generar tota una sèrie d'idees per intentar adquirir aquesta informació i se'n va seleccionar una i es va fer un muntatge de laboratori. El que veiem aquí és un muntatge sobre banc òptic, en què hi ha diferents components òptics, hi ha un làser, hi ha dues càmeres i aquí el que tenim és la posició on s'ubica la persona. En aquest muntatge vam poder veure que realment aquesta tècnica de mesura ens proporcionava la informació que volíem adquirir i aquesta informació era útil pels oftalmòlegs. Construir un prototip preindustrial, que es diu, que és un prototip que ha de ser barat, que ha de poder fabricar, etc. Per tant, ja té uns requeriments diferents de la fase de recerca. És el que veiem aquí. Això seria el resultat de la fase de desenvolupament. A la R+D, aquesta part és la D. Aquí es va veure que el prototip era fabricable, que realment es podia construir un instrument que fes i proporcionés tota aquesta informació a l'oftalmòleg i un cop arribat aquí, la feina de la universitat ja acaba i vindria la fase d'introduir i comercialitzar aquest instrument, és a dir, muntar una xarxa de distribució, etc. Això s'ha fet a través de la creació d'una empresa spin-off que es diu Visiometrics i que ha convertit aquest instrument en el que teniu aquí a baix. És a dir, aquest instrument ja és un instrument acabat, és un instrument que ja compleix totes les normatives, és un instrument que té un software tancat i que, per tant, ja permet ser venut en el mercat. Aquest instrument actualment el podeu trobar ja en diferents hospitals i, per tant, és un exemple de com una necessitat s'ha convertit en un producte real en el mercat. És un exemple d'enginyeria òptica. Un exemple el tenim en el que s'anomena metrologia òptica, és a dir, és mesurar la forma de les coses sense tocar-la. Això és una topografia superficial, és a dir, un mapa en 3D d'un motlle per fabricar euros. Els euros es fabriquen en diferents bancs nacionals de tota Europa i és imprescindible que totes les fàbriques fabriquin exactament el mateix euro. I això es garanteix a través de tenir els motlles ben mesurats. A més, durant el procés de fabricació de l'euro, aquests motlles es van degradant, també s'ha d'anar mesurant la seva forma. Una altra de les aplicacions de l'enginyeria òptica és quan ens fem una anàlisi de sang. El seu punt clau és un banc òptic que analitza l'absorció de la llum a determinades longituds d'ona i a partir d'aquí es pot determinar la presència en la sang de diferents components. Tot això, el desenvolupament i la creació d'instrumentació òptica es fa gràcies a que en el centre convergeixen diferents disciplines, com pot ser l'enginyeria mecànica, l'enginyeria òptica, òbviament, l'enginyeria electrònica o la informàtica.